Amb l'ànim de fer complir la llei de memòria històrica des de l'Ajuntament, es va convocar una reunió per tal de preparar un pròxim homenatge als 38 afusellats pel franquisme amb els seus familiars. Una reunió que es va celebrar a la sala d'exposicions de la Casa de la Cultura amb la presència de més d'un centenar de persones. A l'acte va assistir el conseller d'Hisenda, Vicent Soler, que per vinculacions d'amistat amb veïns de la Pobla va voler assistir a l'acte. Jo crec que la presència d'un membre del govern valencià havia de ser natural, és sumar esforços. Sí que és veritat que si n'hi ha una família, que és la família de Rajolers, que tinc una relació, però més enllà d'això està que un membre del govern valencià està així amb l'Ajuntament i amb el poble i amb la gent que ha patit, les famílies que han estat en silenci massa temps. Això era una assignatura pendent. I no s'obrir ferides, és tancar-les. És tancar-les perquè sabem que els nostres morts s'han de soterrar com toca, n'hi ha que recordar-los, n'hi ha que tindre la dignitat de l'adeu, i que en les circumstàncies en què va passar les coses en els anys 40 no era la correcta, no era la que tocava. Posteriorment a la reunió a l'Ajuntament, el conseller va visitar la seu de l'agrupació local del Partit Socialista. Moment per a poder parlar de temes d'actualitat política amb diferents regidors socialistes i afiliats del partit. Entre els temes més destacables, el problema de l'infrafinançament de la Comunitat Valenciana va ser dels més destacats. Hi ha hagut un maltractament històric de molt lluny i el que no està disposat aquest govern actual de la Generalitat és a que continuï. Ara tenim l'oportunitat de renegociar el sistema actual, un sistema actual que ens penalitza, i la penalització significa no tindre els mateixos mitjans que altres comunitats autònomes. El problema és que no hi ha diners, no hi ha els diners que tocaria. I nosaltres paguem la contribució i som persones normals, no hem fet cap de mal perquè un any i un altre estiguem així. I el que és més trist de tot és que fa 3 anys que devia d'haver, per llei, haver acabat el sistema actual i fer-ne un de nou.